Hola, soc Cristina, estic ací a la catedral de Sant Patrick's, a Dublín, on estudie d'Erasmus, i des d'ací des d'Irlanda m'agradaria suportar la candidatura de Compromís per Crevillent, que lidera José Manuel Penalba, perquè crec que cal fer un canvi al poble i aquest 24 de maig cal votar el Compromís. Hola, soc Inés Ruiz i estic treballant a la Universitat de Cambridge, en Anglaterra. Des d'ací vull donar el meu suport a la candidatura de Compromís per Crevillent que lidera José Manuel Penalba. Quan torna al poble nota moltes deficiències i crec que és necessari un canvi. I la candidatura de Compromís per Crevillent és la garantia d'aquest canvi. El dia 24 cal votar per Compromís. Hola, em dic Albert Tomàs i actualment residisc en Santiago de Xile. A causa de la situació del país he tingut que emigrar fins ací i des de Santiago de Xile li dono el meu suport i els desitjo que vagi tot bé. Hola crevientins i crevientines, soc Paula des de París. Des de la República Laica Francesa vull donar tot el meu suport a Compromís per Crevillent i en especial a José Manuel Penalba per aquestes properes eleccions. Unes eleccions que esperem porten el canvi a un poble mort i sense color. Una forta abraçada i aviam Tomi Canagat. Hola, companys i companyes de Compromís per Crevillent. Salut des de Mallorca i felicitats pel bon treball que esteu fent, que segur portarà el canvi a Crevillent i al País Valencià. Ja tinc ganes de veure la meva germana tocant el clarinet amb la Unió Musical al Teatre Chapí. Ànim, que ja queda ben poc per veure's de José Manuel d'alcalde i a la Mònica com a presidenta de la Generalitat. Adeu!